Cada dia de la setmana gestiona el repartiment de menjar de la Casa Solidària un equip de persones diferents. Els dijous li toca el torn a la Maria. El primer pas és anar als restaurants que col·laboren donant el menjar que els hi ha sobrat aquell dia, fet que ocasiona que les persones que rebran els aliments puguin gaudir d'una gran varietat alimentària. Pues el arroz con queso, pues si acaso complétalo aquí con las verduras y con los garbanzos. L'objectiu de la iniciativa és oferir un àpat complet cada nit. Els voluntaris complementen el menjar que han aconseguit a restaurants i fleques amb el que cuinen ells mateixos a casa. En total, ja són 40 voluntaris entre Barcelona i Lleida. Tot i que la iniciativa va començar a inicis d'any, ja ofereixen al voltant d'uns 80 sopars a la setmana. Por ejemplo, lentejas con arroz integral. Intentamos que sea vegetariana, pero también si nos dan cosas de carne, pues también lo aportamos, ¿no? Y luego, como complemento, hacemos bocatas, que les gusta mucho, siempre nos piden. A Barcelona tenen 2 punts d'entrega, a la plaça Catalunya i a l'Estació del Nord, i acostumen a alimentar unes 70 persones cada nit. Gracias a ellos podemos cenar todas las noches. Si no fuera por ello, nos acostaríamos con el estómago, lo que decimos, vacío. Tot i que els hi falta infraestructura, tenen una bona organització i també es coordinen amb altres entitats per assegurar-se que les persones necessitades no passin cap nit sense menjar.